Benvolguts membres del jurat de la 24a edició del Premi Protagonista Jove. Esperem que estigueu tots bé de salut. Aquest any els premis també s'han vist afectats pel coronavirus. Alguns de vosaltres heu celebrat les darreres tertúlies virtuals i d'altres no heu pogut acabar de llegir i valorar les tres lectures. Per aquest motiu, us fem saber que aquest any les tres obres que opten al premi seran considerades guanyadores. Per celebrar-ho i donar-vos les gràcies, us hem preparat una petita sorpresa. Hola, sóc la Patricia Campana, l'editora d'aquest llibre, La filla que no existia. En primer lloc, volia donar les gràcies al Consell Català del Llibre Infantil i Juvenil per haver seleccionat aquesta novel·la i també a tots els lectors i les lectores que l'han llegit. La seva autora, Natalie Anderson, va treballar molts anys per diverses ONG i de la seva experiència va néixer aquest llibre, que és una barreja, és un thriller, barreja d'acció, violència, però també molta tendresa. Espero que us hagi agradat tant com a mi. Gaudiu molt i llegiu. Moltes gràcies. Hola, soy Jennifer Mathieu. Hello. Thank you. Many, many thanks. Gracias to the Catalan Council on Children and YA Books for selecting Moxie as a book of distinction this year. And thank you to every young person who has read Moxie. Gracias por leer mi libro. It means so much. This distinction means so much. I can only say that I hope that all of you are safe and well right now during this difficult time and that all of you are still reading. Thank you. Adiós. Hola, sóc la Belulit, sóc la persona que va escriure Tina Frankens. A mi em fa moltíssima il·lusió que l'hagueu llegit, que l'hagueu acompanyat en aquest viatge, que hagueu conegut també la Cora. I res, i espero que el curs vinent ens puguem veure. Teníem previst de veure'ns amb molts de vosaltres als vostres instituts per parlar del llibre i no ha pogut ser, però espero que aviat ens puguem veure i xerrar. Moltíssimes gràcies. Hola, bon dia. Sóc la Montse Rubio, il·lustradora del llibre Tina Frankens, de la Belolit. Us volia agrair el reconeixement i, sobretot, comentar-vos que a veure si l'any que ve ens podem veure a les xerrades de les biblioteques i a les trobades de centres educatius, i aquest any no ha pogut ser possible. Vinga, salutacions i moltes gràcies. Gràcies un cop més per la vostra lectura crítica. Us esperem a la propera edició. Aquestes són les obres candidates al premi del curs que ve. Us hi apunteu?